safareig XXXXL. Senyor Raventós, molt bon dia tingueu. Bon dia, Amadeu, i a tots els escoltants. El somni de qualsevol persona amb una mica de quilos que vagi a comprar el Decathlon, el passadís dels XXXL. Home, però jo no ho deia amb el sentit de que avui serà més... Sí, durarà més el safareig. És un somni igualment. És un somni. Tu saps el que és fer un safareig a la República Samboiana? Doncs mira, encara... Oito! Però si tens per endavant 32 minuts. Mare Déu. Tirant baix. Tirant baix. Pues mira, Amadeu, hem dit que està volant la Pilar Ordóñez. Sí, ara que no. Ara mateix. Però jo vaig a fer una mica de Pilar Ordóñez. T'importa que faci una mica... Vaig a fer una recomanació. No, m'ho prendré com un tribut, perquè fer de la Pilar Ordóñez no ha de ser fàcil. És un tribut d'homenatge. Vinga. És un tribut d'homenatge. Com ella acostuma a recomanar sèries i pel·lícules... Sí, és veritat. Doncs jo avui voldria començar el safareig recomanant també una sèrie de Netflix, molt bé, que podem veure tots a Netflix, i és una sèrie, ja us dic, que és realment espectacular. O sigui, des del minut 1 t'enganxa completament l'atenció. Sí? Sí, però és això, que ho estàs mirant. Hosti, que bo. I t'asseguro, realment és una sèrie amb poc diàleg o quasi sense diàleg. És a dir, quasi podria passar per sèrie muda. No és muda perquè hi ha sons, hi ha música. Però diàleg, el que és diàleg, hi ha poc. Ara, t'asseguro que és increïble. Molt bé. Com s'anomena? A veure si trobem un trosset de tràiler o alguna... Com s'anomena? A veure, el tràiler... El tràiler no sé si... Sí, clar, és que si diu que amb prou feines hi ha diàleg... Clar, tràiler n'hi ha, però no sé si... No, podem provar-ho. Si és radiable. A veure si el Dani ens ho troba, no sé. La sèrie es diu Chimenea para tu casa. Què dius? Això és cert, eh? Sí. Chimenea para su casa. Chimenea para tu casa, i és una sèrie de Netflix de 3 episodis, i els 3 episodis es diuen... El primer es diu Chimenea chisporroteante de leña, tronco navideño en la hoguera con villancicos. Això el primer episodi. El segon, Chimenea chisporroteante, una chimenea de leña a la vieja usanza. I l'últim episodi, amb el que acaba la sèrie, seria Chimenea chisporroteante con música. Lo mismo però con música. És a dir, aquesta sèrie és una chimenea, un tronc de llenya... Per aquí teniu un trosset. Escoltem, encara que és versió original, en anglès. Però molt original, eh? A veure què fa. The triumphant return of Fireplace for your home. Fire, tu. Clar. Fire. Però si és que té més diàleg al tràiler que la sèrie. Sí, és brutal. Però jo t'asseguro, Amadeu, que a cada episodi dura 1 hora. Tu et poses la xemeneia a la tele i t'asseguro que quedes embobat com si fos una xemeneia de veritat. El foc de veritat que ens immunitza. I on dius que ho podem trobar? A Netflix. A Netflix, eh? Sí, però hi ha una altra també que també... A veure. No em recordo com es diu, però també és una altra, una nova. A veure. És que no sé com es diu. Chimenea algo, no sé. Però jo em quedo amb Chimenea para tu casa. Val. És l'original. Val, que tu vols dir que hi ha una mena de sèrie que mira d'imitar-la. Efectivament. No, ens quedem amb Chimenea para tu casa. Original, és a dir, dius, ostres, saps que a vegades et tires mitja hora buscant... Sí. Prou! Chimenea para tu casa. 3 episodis d'una hora. El primer és una mica nadalenc, és amb Nadales. El segon ja és per tot l'any. És una tronc de llenya. A mi em cansa molt les sèries així nadalenques. No ho sé, eh? Aquesta no et cansa. T'asseguro que no et cansa. No? Tu ets de les persones que quan veu un foc et quedes hipnotitzat mirant-lo? Home, depèn. Hi ha focs que... No, me refereixo a Chimenea. Sí, perquè diuen que el foc acompanya, però que també hipnotitza. Clar, perquè el moviment, l'ull el que busca és moviment, i al moment que veu una cosa com el foc, que sempre és nou, és com molt espiritual, a més, no? Sí. Digue-li. La qüestió és que és una de les sèries més vistes a Netflix, eh? O sigui que... Hosti, doncs en prenem nota. És per plantejar-nos. Jo crec que la Pilar Ordóñez estarà orgullosa de que hagis agafat aquest testimoni avui
hagis omplert el buit d'ella. Efectivament. Saps què vull dir? No, Sí. home. No, de sèrie, home. Ho dic perquè dius, hosti, no hi ha la Pilar, no passa res, en Reventós ve i diu, aquí teniu una sèrie de primera. Que els escoltadors no es quedin sense una recomanació de sèrie o pel·lícula. Te n'has sortit, que diuen. Te n'has sortit. Clar que sí. Felicitats. Gràcies. Vols continuar per aquí o ja seríem una mica més Reventós? No, perquè, de fet, he canviat l'ordre perquè jo el que volia explicar al principi... A veure, tu saps que jo soc un professional de les zones. Home, això per suposat, clar, però avui vaig fer una cosa que no és molt professional. Ah, sí? És enviar un missatge personal a un parell d'amics meus, que si m'ho permets, Amadeu. O sigui, avui et prens la llicència una mica de dir... Però en forma d'experiment, que ningú es pensi que... Clar. No, això és una mena d'experiment radiofònic. Ja aprofitant que tinc aquest púlpito, que es diu en castellà, doncs mira, jo t'explico. Tu saps que jo ara estic immers en un procés d'exercici físic, millora de menjar, tot això que tu vas explicar la setmana passada. Bueno, tu deies que feies una mica d'exercici pels matins. Encara. No, una mica no. Una hora cada dia. Encara avui. Sí, avui vinc rebentat de... Avui m'han adelantat les meves amigues que van de Gavà, Castelldefels. Sí. Però són amigues meves, però hi ha una mica... És que no sé si saludar-les o no. Perquè ja són 5 o 6 que van al seu rotllo, però ja ens hem creuat diverses vegades i no sé si dir hola o no, perquè un dia, jo hi ha dies que tinc el dia simpàtic i saludo, però altres dies no tinc ganes de dir res. Estiga-te'n. No, vull dir, de moment tu deixa que flueixi tot. Sí, és a dir, bueno, ara, això sí, sigues educat. Bon dia, bona tarda. Tampoc ens saluden elles. Elles estan als... Bueno, no, jo no sabria què dir-te amb això. No sé jo si has de saludar o no. El que no voldria és que jo vaig al meu ritme i començar ja una relació amb aquelles senyores i trencar-los parlar i trencar-los el ritme. A elles també, clar. Elles van al seu rotllo. Bueno, vols saludar, dius... Sí, no és una saluda, és una altra cosa. Bueno, doncs jo tinc un parell d'amics que són ciclistes, d'aquests que els diuen globeros. Saps aquests que surten al cap de setmana? Sí. Doncs són d'aquest tarannà. Molt bé. Fan 200 quilòmetres. Sí, brutal. Però últimament s'estan dedicat a enviar-me fotos per WhatsApp dels seus esmorzars. Ah, sí? O sigui, això és anar a fer mal. Clar, però a més, envien fotos de... mengen croissants de xocolata, napolitanes de xocolata. I això que són esportistes. Clar, és que són gent d'aquesta que tenen el metabolisme ràpid. Que mengin... Ho cremen tot. Home, fan 200 quilòmetres, però encara que no els fessin... Com per no cremar-ho. Tampoc, però ells ho fan per... Mira, i clar, elles saben que jo no puc menjar allò. Doncs toma. Ho fan per fer la punyeta. Clar, aleshores jo des d'aquí públicament els vull llançar un guant, saps, com un duel d'aquest. Sí, una mica tornar una mica la... Clar, sí, però... Ells crec que t'ho pots permetre, fes-ho directament. Mira, directament us dic des d'aquí. Un es diu Gaberuzo, bueno, li diem Gameruzo, i altres es diu Xema. Vinga. Us repto a anar a qualsevol cap, que ells escolleixin el cap que vulguin, el que vulguin, i fer-nos els tres un anàlisi de sang. A veure com tenen ells els triglicèrids, les transaminases i els leucòcits. A veure si els tenen millor que jo. Sí, el tema dels leucòcits compta, perquè diu molt a favor dels que els té bé, entenen? Vol dir que portes una vida raonablement saludable. Pues jo des d'aquí el repte, però qualsevol cap que vulguin de Catalunya, a mi m'és igual, el de Valldoreix. Però que es presentin ja amb l'anàlisi d'orina, no. Allà, no, perquè no portessin l'anàlisi d'orina d'un parent. A veure, no. Totes les mostres han de ser extretes en el moment. Ets valent, Home, clar. Un repte així, ets valent. No, t'ho dic en sèrio. Com vaig estar pensant en aquest repte, vaig dir, hosti, cada vegada sóc més gran d'edat, perquè jo això farà 20 anys... Mai hagués pensat que jo reptaria algú a fer un anàlisi de sang. Ets molt agosarat, però vaja, el repte està fet. Escolta, si et diguessin d'acord, acceptem, digue'ns els resultats. Si no et fa res. Ho documentaria, faríem un vídeo, sí. No crec que vulguin, però jo des d'aquí ja ho he llançat. Mira, el valent ha sigut tu. Ara la pilota està a la seva taulada, que diu. Jo ja t'informaré de la cosa. Doncs continuem. Vinga, més gresca. Endavant, ara anem a fer una mica de volada informativa pel coses del Baix Llobregat i anem primer al meu poble, a Gavà. Ens n'anem cap a Gavà. Anem a Gavà
perquè resulta que han acabat les obres d'ampliació del cementiri municipal. Carai. Sí, s'ha creat un nou espai. Molt bé. Pel dol gestacional i perinatal. I una plaça adjacent, que no sé què vol dir una plaça adjacent. Vol dir la que està al costat de... Sí, però... És a dir, de què? No ho sé, però és la que està al costat de... Vale. Però, clar, i a part d'això, una nova zona de pàrquing, amb aquesta 105 places noves, que suposo que també seran adjacents. Sí. Home, una de l'altra. Clar. O sigui, no totes en conjunt. Sí. Una de l'altra és adjacent. Vale, ja individualment. En el moment que és un tema col·lectiu, ja no seria adjacent. Ara ho entenc millor. Sí, digues. Doncs la meva pregunta és la següent. El pàrquing, aquest nou, podran aparcar els veïns o solament serà per clients? Perquè... Hosti, és una bona pregunta. Clar, t'ho dic, on s'ha fet l'ampliació del pàrquing... del cementiri, abans hi havia era un solar de terra on els veïns aparcàvem, allà que havien 300 cotxes. Sí, allò que el primer que arriba patapam. Ara això s'ha compartimentat en places ben posades. S'ha organitzat. Però la meva pregunta és aquesta. És a dir, si no ets usuari, o t'hauràs de treure un carnet d'usuari, però de pàrquing solament, perquè usuari de cementiri... Sí, aquí... Una vegada... És com un clínex al cementiri. Podria portar a males interpretacions. Clar, per això. És a dir, però normalment està molt ple o molt buit? Estava ple. Està ple. Aquell solar abans estava ple de cotxes. No, dic ara, actualment. Ple de què? De cotxes, no? És que encara no es pot entrar. Encara no es pot entrar. No és allò que dius, mira, la gent ja van fent lloc. No. El dubte està és si podrem entrar. Però entrar únicament no d'usuari, sinó com a veí, amb un distintiu. Veí del cementiri. Clar, ja t'entenc. No sé, no sabria... Ja ho veurem. No t'ho sabria contestar, T'informaré. Sisplau. Sí, com estic allà mateix, t'informaré. Molt bé. Molt bé. Continuem. Es deixen escanejar l'iris per diners. En vàrem parlar aquí amb un expert amb ciberseguretat. Sí. Què va dir? Bé, doncs segurament és un experiment o no sé què, una base de dades, però hi ha més de bajanada que una altra cosa. Clar, és a dir, si a tu et donen 60 euros per qualsevol cosa... En criptomoneda. La persona que te'ls dona, què rebrà? Segur que rebrà molt més de 60 euros per allò. És el que li exposàvem amb el nostre expert en ciberseguretat. Dèiem, bueno, escolti, qui paga i es deixa tants calés per tot aquest projecte és perquè en traurà un rendiment important. I ell deia, sí, bueno, això és tema intel·ligència artificial, t'ho resumeixo aquí per no tornar... Home, ara no li direm al Dani que passi l'entrevista. En poques paraules era recopilació de dades perquè la intel·ligència artificial algun dia reconeixerà el teu iris com a individu. Això és una dada sensible. Però és com vendre's l'alma al diablo, que diuen, l'ànima al diablo. Sí, és el que diu l'Agència Catalana de Protecció de Dades, ja ho deia, que aneu en compte amb això perquè són dades molt sensibles. De totes maneres, Amadeu, jo crec que en general la gent ens espantem per qualsevol cosa. A veure, què li pot passar a un d'aquests xavals que s'han deixat escanejar l'iris? Que potser algun dia estan en una calçotada, ells tranquil·lament allà menjant els calçots, vingui els Mossos, el detinguin per ser el culpable d'haver hackejat la base de dades de la Caixa. Això és l'únic que podria passar. Hosti, bueno, però són cosetes que tampoc... El progrés té un preu, Amadeu. El progrés té un preu. No, però ara que ho dius, o que algú et digui, vol fer el favor de pagar la lletra de la hipoteca que ha demanat? Com? Perdona. No, tu vas anar... Tenim aquí el teu iris... Sí. És que ella ens va dir, evidentment, que això és com l'empremta digital, és únic, és únic. No, cada individu té el seu iris, les dades biomètriques, i és irrepetible. Clar, tu que ets home de món i que estàs aquí precisament per resoldre els nostres dubtes. No penseu que això és un espai d'humor. Aquest home ve aquí a resoldre els dubtes. Jo et pregunto, no deu haver-hi alguna cosa més fàcil? És a dir, l'iris, l'empremta... Creus que hi ha alguna senyal, no sé si biomètrica o no,
que també sigui única en cada individu? No ho sé. T'ho dic perquè potser és més fàcil. Se m'ocorreixen algunes. Sí. Per exemple, tindríem el que seria com dir-ho de manera bueno, els excrements seria una manera... Canya, sí. Perquè sempre són diferents, però cadascú té el seu. La dada genètica sempre és la mateixa. Hòstia, un altre lloc que també jo tampoc em deixaria escanejar mai és el mugró. El mugró també... M'estàs dient... Hi ha dos, però són únics. M'estàs dient que el mugró de cada persona té prou dades úniques com perquè cadascú tingui el seu i no es repeteixi? I jo estic convençudíssim d'això. Ara pensava jo, i l'alè? O sigui, el baf de l'alè... Sí, però l'alè depèn del que has menjat. Clar, no tens el mateix alè si has menjat all que si has menjat ganchitos. És a dir, si et fots un entrepà de, jo què sé, de chorizo de Cantimpalo, aquella porta de seguretat que s'obriria amb el teu alè... Clar, no. A mi no sobra, perquè a tu et van gravar l'alè que vas menjar, posar... Sí. No, perdona, jo, amb la meva ignorància, t'ho preguntava si hi havia alguna cosa especial que... Jo optaria pel mugró, però ja et dic que jo parlant amb la gent... I el malic? Una foto del malic? El malic compta perquè els borrissols que allà... Sí, és veritat. Poden... Ai, mira, ara em fas hasta rascar-me. Ara m'ha provocat que tingui que mirar si tinc algun borrissol. Tu dius, ostres, vaig a escanejar-me el borrissol, però com a mínim, si te'l vols escanejar, comprova que no hi hagi borrissols. Hosti, tu t'imagines vendre la biometria d'això? Del borrissol? No, del borrissol, no, del malic, a canvi també de pasta. Vull dir, és que no m'estranyaria que dintre de poc temps que en lloc de la Farga, aquí al Sant Boi Park, hi posin un stand, escaneja el teu borrissol per 100 euros en criptomonedes. Vinga. Bueno, el borrissol no, No, perdó, el malic. Perquè els borrissols sí que són únics i repetibles. Sí. Hi ha alguna part també que és molt única. Sí. Que és molt única. Sí. Ja en parlarem un altre dia. Ja en parlarem un altre dia. Vinga. Ara continuem amb les notícies, però ara venim aquí a Sant Boi a parlar de coses que han passat aquí a Sant Boi. Molt bé. I atenció, que Sant Boi rep 1,5 milions d'euros, atenció, per instal·lar plaques solars als edificis públics. Molt bé. Això és important. Les plaques solars s'han instal·lat de moment a diferents escoles i casals. Sí, és veritat. I fins que estiguin totes disponibles, en total es preveuen que hi hagi 1.290 plaques solars a tota la localitat. Amb la meva mentalitat d'entrepreneur, Amadeu, jo em pregunto, per què a més d'instal·lar plaques solars als edificis públics no podrien portar plaques solars també als ciutadans i ciutadanes de Sant Boi? És a dir, imagina't que es facin unes samarretes amb plaques solars a l'esquena. Hosti, que bo. O millor que les samarretes, que el sol incideix de la manera més de costat, si féssim barrets amb plaques solars. Hosti, que és bo, això. Clar, tu imagina un barret d'aquests Panamà? Sí. O aquest de... És a dir, que tota Sant Boiana i Sant Boià portés una mena de barret que el barret mateix és un panel solar. Clar, amb petits panels solars el que seria el barret. Però jo pregunto, on magatzemes l'energia? Bueno, hi ha dues opcions. Pot ser que hi hagi una connexió interna o, per exemple, que jo directament carregui el mòbil. Et pot carregar el mòbil directament. És que no tinc carregador. Espera, que em poso el barret, vaig a fer una volta i es carrega. Que no m'enxega el cotxe. Però si vas molt carregat d'energia, potser que poguessis tindre uns punts per dir que trobes algú... On vas? Vaig a descarregar una estona. Clar. No, saps què vull dir? Que hi hagi... I te sentes i allà descarrega i et compren. Mira, estem fent ciència-ficció. Et compren l'energia que et sobra quan el mòbil ja està més que carregat. Bueno, això ja passa amb les cases que tenen plaques solars, ja venen l'energia. Doncs per què no els ciutadans que hi hagi a tot arreu de Sant Boi, on hi hagin serveis públics, estigui el servei per anar a descarregar. Per anar a descarregar. El punt de descàrrega d'energia que tu vens a la xarxa. Mira, tinc 1 quilobyte, no sé si és la mesura. Són 50 euros. Hòstia, ja no t'has d'escanejar l'Iris, tio. Farem el primer duro. Clar. Mira, ja tinc l'eslògan.
A veure... No te n'estiguis, vine a descarregar. Clar, perfecte. Ei, vine a descarregar. És brutal, és brutal. O sigui, sí. Això, posarem barrets, casc, o digue-li com vulguis, que són panel solar individual i al cap del dia, que vosaltres sortiu al carrer, aneu a comprar, aneu a passejar, aneu a passejar el gos, el que vulgueu, i aneu carregant. No us estigueu, aneu carregant. I a mitja tarda o quan hi ha un senyal que digui ja n'hi ha prou, cap al punt de descarregar? Amb seients, els diaris, perquè tu mentre descarregues estiguis... Que també hi hagi ambientador per, jo que sé, per si a cas. Per exemple. Perquè a millor enmig de la descàrrega dius, compte, no barregem. Sí. Molt bo, és molt bo. T'ho compro. 50 euros i no t'has d'escanejar l'iris. Vinga. Ja està, perfecte. Sí. Vinga, més informacions de servei pel Sant Boi. Vinga. Substituir 111 contenidors a 2023 va costar 89.619 euros a 5 ajuntaments del Baix Llobregat. Atenció, que la crema, no ho sembla, però la crema de contenidors, que des d'aquí, des de la República Sant Boià i del Safareig, condemnem, no al 100%, al 200%, a la crema de contenidors. Perquè prova contenidor està per contenir, no per crear. Exacte. Ja ho diu la paraula, condemna aquí. Doncs, a part de presentar un perill, aquesta crema ha impactat a les arques municipals. Ah, sí? Saps quin va ser el municipi d'aquests 5 del Baix Llobregat on es van cremar més contenidors, Amadeu? A veure si ho endevines. Provo a veure si ho endevino. Una població. Però no compta Barcelona, no compta com a ciutat. No. Ha de ser una vila, un poble... Hòstia, és que m'has deixat a mi, jo què sé... Sant Esteve de Sarrovira, no, perquè està a Rosalia, ja és impossible. És veritat, ja no cremen contenidors. On es van cremar el 2023 més contenidors va ser al Prat de Llobregat. Al Prat! Però, atenció, que no es van cremar ni un ni dos. No? Es van cremar 79 contenidors. Però què passa al Prat? Què dius ara? 79 contenidors, amb un cost total de 46.294 euros. Saps quants... Perdona, ara algú es pot queixar del que diré, ho trobo barat. Bueno, no. A veure. Quants contenidors? 79. Dividim ràpid. Va, espera, que trec la calculadora. No, ara sabrem. Has dit, perdona'm... 79 i a la xifra són 46.294 euros. 46.200? 94. Això ho dividim entre... 79. A 586 euros el contenidor. Bueno, doncs mira, ja són uns diners, No és barat, però clar, veus aquella cosa tan gran allà i tan... Bueno, sí, no? No. I penses, això val quasi bé 600 euros. Ho trobes barat o no? Pregunto. Home, és que la qüestió de trobar una cosa barata o cara depèn dels teus ingressos. Clar. Aleshores, no és una cosa que sigui... No, t'entenc perfectament, Mira, hem de tenir en compte que el cost del... No, però quan dic barat, jo no volia dir que això no té import... No, això són calés de la ciutadania. Que es paguem tots, Però que em venia referit a dir, escolta'm, pues sí que surten baratos. No, barat, entenen, és que no vull explicar-me malament. Doncs mira, el municipi on menys es van cremar va ser a Castelldefels, únicament amb 2. O sigui, tu imagina de 79 a 2 la diferència que hi ha, Saps quants contenidors es van cremar a Sant Boi a 2023, Amadeu? No. Digues un número. Hosti, és que fa mal de dir. Mira, 22. Bueno, Amadeu, jo què sé. Mira, es van cremar 4 contenidors. 4, solament 4. Molt bé. Encara. Sant Boians, molt bé. A veure, que ens dol que siguin un. Imagina't. Sí, home. Que consti. I que són calés. I que no sigui ni... Que 600 euros per anar cremant, això és una despesa que no ens ho hem de permetre. Que consti, Però vaja, no sé, poca cosa. Sí. La despesa total van ser 1.600 euros. Veus com surten els números? Van ser 4 contenidors, sí, a 400 euros, relativament. Exacte. Però a Sant Boi hi ha una cosa especial. A la resta de municipis el que fan és que quan es cremen es substitueixen. Aquí a Sant Boi fa una cosa que no entenc, o sigui, no entenc ben bé què és el que fan, perquè no es substitueixen, els arreglen. Com s'arregla un contenidor cremat? Ho he estat pensant de 1000 maneres diferents i no li veig la manera d'arreglar, a no ser que sigui amb Lego,
Ja t'entenc. No trobo la manera d'entendre ben bé com s'arregla un contenidor cremat. Clar, és que tot depèn de l'estat, no ho sé, potser et queden 4 rodes, com no facis patinets amb allò. Clar, o potser es van cremar solament per sobre, no ho sé. Clar. Però bueno, la qüestió és, el missatge des d'aquí... Déu-n'hi-do. No cremem contenidors, sisplau. No, sobretot, no. I insisteixo, jo deia... Home, encara em sembla barat, amb el sentit de dir, hosti, només val 500 euros un contenidor. Sí, perquè tens la sensació que un contenidor és molt gran. Ha de costar molt més. Hi ha el mecanisme aquell, tanmateix, 500 euros, com si fossin 300, és una despesa molt gran pública, que no ens hem de permetre. No. I des d'aquí ho denunciem. Sí, denunciat totalment. Molt bé. I vinga, continuem aquí al Baix Llobregat. Sí. Que esteu de sort, perquè el sorteig de Sant Valentí de la setmana passada de la Loteria Nacional va deixar el primer premi aquí a Sant Boi. És veritat, a les galeries. A les galeries Gater. Sí, Gater. Que jo, cada dia que vinc aquí a Amadeu, al costat de l'Ajuntament. Passo per davant. Sí, és veritat. Passo per davant de la... I no compres mai números? No compro mai números. Però clar, ara si vaig a comprar-ne, ara no tinc garantia de que em toqui, perquè ja ha tocat. Sí, però és que aquí ja ha tocat diverses vegades. Què dius? Sí, t'ho dic perquè hi tenen la mà trencada amb això. Pues, t'ho dic, no sé, compte. No, farà un parell de setmanes va ser la 11. Va tocar la 11 també. És veritat. Ara, això. Doncs des d'aquí llenço un missatge a la persona o persones que hagin guanyat aquests diners, que bueno, si no saben què fer-ne, poden ajudar a l'Ajuntament a comprar contenidors. Més contenidors. Clar, perquè, home, és una bona han guanyat 130.000 euros. Carai. Aquest li pregunta, és car o barat un contenidor? Ara dirà, és barat. Posa'n 20. Clar, sí, t'entenc. Bueno, sigui com sigui, que els empleïn bé. Per suposat. Molt bé, què més? Vinga, més informació de servei d'aquí, de Sant Boi, segons el Twitter de l'Ajuntament de Sant Boi. Va. La sobra, atenció, mira aquests nanos, hola xavals. Sí, estan passant per aquí una colla de criatures del col·legi que fan una excursió. Sí, ben fet. Que maco, saludar-los i que ens saluden, I estan contents. Molt bé. Doncs mira, els diem, les obres de la futura autovia entre la C32 i la A2, que serà la futura B25, l'Ajuntament diu que segueixen a bon ritme. Ja s'han col·locat les bigues que permetran ampliar amb més carrils el pont de Cornellà, peça clau per absorbir el trànsit. Així que les obres que veieu, que s'estan fent allà a la B25, van bé. Així que tothom tranquil. I ara un missatge que llença la policia local des del Twitter de l'Ajuntament de Sant Boi. Atenció. Avisa la població. Si veieu un parell de drons sobrevolant la ciutat, són els 9 drons de la policia local per reforçar la seguretat pública al municipi. Sisplau, no els hi llanceu pedres. Ens estan ajudant. Aquest era el missatge? Bueno, perdó, sí, és el missatge. No, ho dic. No, perdó, no, el missatge... A veure, anem a veure. El missatge acaba on diu municipi. L'altre és un afegit. És l'afegit que faig jo. Bueno, però està ben pensat de dir, home, no, sisplau, mireu de que no prenguin mal. No, perquè veus allà un dron que t'està... Què passa? I estan considerats agents de la policia, els drons? Ostres, això... Clar, és que aquí ara hi hauria el debat aquell de... Saps aquell debat que es fa a vegades a les pel·lícules de ciència-ficció? Escolta, això és un agent de la policia. És com un gos. El gos dels gossos espacials són agents de la policia. Pot multar el gos. No, pot multar, que no li pots fer res perquè... no li pots fer res i l'has de tractar bé perquè són agents de policia, també. O sigui, són patrimoni de la policia, m'entens? Si tu... Per això et dic, no malmeteu els drons de la policia. No. Home, que això és... Però si tu, per exemple, t'enxampa el dron creuant en lloc de pel pas de vianants pel mig de la carretera i t'enxampa el dron... Bueno, aquí no arribo, Aquí no sé jo si això com acabaria. Malament. Bueno, malament pel dron, no, malament per qui creua, perquè possiblement li caigui una multa. No ho sé. Hosti, quina... No, està bé. Sí. Bueno. S'ha de tenir en compte. Mira, Amadeu, continuem a Sant Boi, però d'una altra manera... jo des de ja fa temps que vinc aquí a Sant Boi, he vingut aquí moltes vegades a actuar, vinc cada divendres aquí a la ràdio, te ven sovint, i la veritat és que per mi Sant Boi s'ha convertit quasi com la meva segona casa. Això anava a dir-te, és com l'altra pàtria, l'altra pàtria, la meva segona pàtria del Baix Llobregat. Mira si te l'estimes, que t'haurien de deixar votar. Sí.
Saps? No, com a tribut, de dir... Pensava que anaves a dir... Aquest senyor pot votar al seu poble i aquí, pensava que, a dos llocs diferents. Pensava que m'anaves a dir, mira si te l'estimes que t'haurien de fer un monument. Dic, no. Això és el sello fill únic. Home, m'he vingut amunt. A veure, fill predilecte de Sant Boi potser encara no. No, a veure, no per res. El pregó de les festes ja em podien deixar-ho fer, Hòstia, això sí que és veritat. Aquí perquè a mi jo, bueno, però cridar i jo ho puc... Ah, no, això sí que ho tens, Sí. Que s'estalviarien el megàfon aquell o els micròfons o fins i tot l'equip de so, segur. Podria agafar un equip de so una mica més econòmic perquè no caldria que tingués... O a pèl des del balcó de l'Ajuntament, a pèl. Mira, amb això s'estalviarien calés. Pues mira, que jo m'he presentat. Sí. Bueno, pues la qüestió és que jo voldria compartir amb tota la gent, amb la gent aquí del poble i especialment amb qui no coneix el poble, no, també voldria compartir aquells jocs, aquells 3 jocs que per mi són especials d'aquí de Sant Boi. Vale. Molt bé. Aleshores, el primer lloc, com no podia ser d'una altra manera, el primer lloc és Ràdio Sant Boi. Clar, Ràdio Sant Boi. Els estudis d'aquí. Jo vinc aquí, tan de gust estic, tan bé se'n tracta. Sí. Que se'n tracta massa bé, jo crec, fins i tot, Home, tampoc és això, jo crec que t'ho mereixes. T'ho mereixes. Bueno, doncs aquest seria el primer. Després, en segon lloc, el Sant Boi Experience del... Sí, allà... Sí, però t'explico per què. O sigui, es diu Sant Boi Experience. Experience. I jo recomano per tots aquells que vinguin a Sant Boi però que no vulguin conèixer Sant Boi. És a dir, no tinc temps de conèixer la ciutat... que vagin al Sant Boi. Què faig? Perquè ells poden dir, he anat a Sant Boi, he conegut el Sant Boi Experience. També és veritat. Bueno, i allà hi ha bones vistes, des d'allà. Efectivament, però quin és el problema del Sant Boi Experience? Que es podria dir Toledo Experience, Cuenca, per què? És que de fet ja és així, no, és una franquícia. Ja passa, no? Sí, no, ja t'ho dic. Això ja passa. Ja passa. La idea era bona, però algú va córrer abans que tu. M'han adelantat per la dreta. Un altre lloc d'interès, segons tu? D'interès per no conèixer Sant Boi. Val. Per dir, he anat a Sant Boi però no el conec. Però no cal... Val, què més? Va, un tercer lloc. I el tercer lloc... no vull desmereixer els 2 primers. No. Però per mi el lloc més meravellós, que ja crec que tu ja saps per on vaig, més meravellós i fantàstic per mi és el pàrquing de l'estació dels ferrocarrils de catalans d'aquí. El pàrquing de l'estació de la part de darrere. El pàrquing de la part de darrere. Un pàrquing ampli, molt versàtil, perquè a vegades no es pot aparcar per deixar coses... O sigui, per tu és emblemàtic. Emblemàtic, és realment emblemàtic. Et dic una cosa, i a més és gratis. També. No sé si és més emblemàtic per gratis o emblemàtic perquè és un pàrquing gratis. Té una mica d'aquest tema. Sí, jo t'he de dir una cosa, espero que no us passi com que l'Ajuntament no vulgui ampliar allà el cementiri municipal de Sant Boi, com ens ha passat a nosaltres a Gavà, perquè com vulgui, allà hi ha molt espai. I calla que no penséssim en places adjacents. Compte, en places adjacents. Aquí sí que tindrem un problema. Et dic una cosa, Amadeu. Si jo no puc venir a Sant Boi i no puc aparcar al pàrquing dels ferrocarrils, no torno a Sant Boi, Hosti, ara... Sí, aquí soc molt radical, Ja, no. Que no te'l toquin. Al pàrquing, sisplau, que no me'l toquin. Que no te'l toquin. Bueno, val. El que sí que em poden tocar, Amadeu, és el moment Mirinda. Ei, el moment Mirinda! El moment Mirinda! Va. Vinga, moment Mirinda. Ja me l'esperava. Vinga, molt ràpid, en 3 minuts ja no hi som. Vinga. Avui tenim el moment Mirinda i hi ha una novetat. A veure si ho podem fer ràpid, que tenim 3 minuts. Ràpida. Moment 23 de febrer. 23 de febrer. Evidentment ja sabem de què va això. El que toqui no l'he posat, he posat uns altres. 1983, el ministre Boyer expropia Rumassa a Ruiz Mateos. Veritat o mentida? Amb 23F, mentida. No, amb 23F no, potser s'esperaria. 23 de febrer de 2007, l'espanyol Juanito Múlec guanya el seu tercer or olímpic als 50 quilòmetres de fons clàssic. Veritat o mentida? Veritat. Sí, el 23F corria tothom. I avui la novetat és que és el 23 de febrer el dia del compromís internacional contra el mercuri? Sí. També. Contra el mercuri, No a favor, No. Contra el mercuri. No contra el planeta. No, això és una altra cosa. Doncs el mercuri. Resultats. Encertat. Has encertat. Molt bé. Juanito Múlec. Sí, que corria com un d'això. Hem dit el 2007.
Mentida, Amadeu. Era el 2002. El 2002. I l'expropiació de Rumassa... Sí. Què? Has dit mentida i era veritat. Ai, era veritat. Era veritat. El 23 de febrer de 1983. Clar. Que te pego, leche! Sí, doncs, sí. Jo pensava, no devia coincidir amb el 23F per allò d'un golpe d'estado. Va ser 2 anys després. A Rumassa, 2 anys després. Ja. Amadeu. Bueno, escolta, hi ha dies que es guanya i dies que es perd. Sí, com és. Ara, m'agrada molt participar en l'únic concurs radiofònic on el concursant és el locutor. És un dels locutors, és el conductor del programa. Això no ho havia vist mai. El futbol és així, són 11 contra 11, per lo tanto... Sí, per lo tanto, sí. No, ja ho has dit bé, molt bé. Escolta'm una cosa, doncs només dir-te que cada cop que vens, aprofitant les paraules del mestre, doncs gallina de piel. Molt bé. Gallina de piel, gallina de piel. Molt bé, escolta'm, Josep Maria, que vagi molt bé. Tens bolos aquest cap de setmana, també? Aquesta setmana, no, estic cap de setmana familiar. Descansem? Sí. Molt bé. Doncs que et provi. Gràcies. Moltes gràcies, estimat. Fins la setmana vinent. A vosaltres, adeu. I a vosaltres, estimades i